Panorama Cultureta, Radio Malva 104.9 FM. Muy buenas. Comenzamos con nuestro programa número 102 de Panorama Cultureta, aquí en Radio Malva 104.9. Y hoy tenemos un programazo. ¿Cómo estás, Salva se la sabe? Molt bé, amic Manu, clar que sí, un programazo com sempre tenim així. Bueno, tenim que continuar parlant, així tenim el programa ple de cultura, clar que sí. Tenim a l'amic Juan de Benito, com estàs, amic? Juan Benito. Bé, bona vesprà. Altra volta per així, què tal? Bon dia després, sí, la segona vegada que estic així. Estic molt content d'estar així. Sempre con el teatro, ¿no? Sempre en el teatro. Sempre al teatro. Però sempre no, de fet, demà me vaig a Granada a estar 2 dies a parlar de poesia. De fet, vaig a fer ahí 2 coses en qüestió de poesia. Soc el xurat en cap d'un concurs y las cosas. Todo lo que esté relacionado con el teatro te gusta también, ¿no? Sí, tot. Eso es. ¿Qué estás haciendo ahora últimamente? Pues ara mateix, el dia 1 de juliol, vaig a presentar una obra que és una comèdia curta que li diuen Que vidan les perres en espanyol, i la tenim així al costat, en el Teatre del Ateneu Marítim de València, en el carrer de la Reina 68, i s'estrenarà... El carrer de la Reina 68. 68. Al costat aneu a fer l'estrena de... Sí, l'estrena de Que vidan les perres a les 6:30 de l'espre. I se va fer tan prompte perquè per a completar el programa va ser un programa doble, perquè l'obra és una obra curta, durarà com 1 hora o així. Anem a repondre un sainet en vers, que és el sainet que li diuen La Portera, i entre les 2 obres va completar el que és el programa sencer. I vaig a dir, perquè ho he de dir, que ho va representar un grup d'Alacant que li diuen El Mundo de Calíope. És un grup que està encapçalat per 2 germanes, que són les germanes Avellán, Esther i Begoña, a les quals des d'ací les dono un beset i un record. Molt bé. Pues ja sabeu, estrena d'obra de teatre, així a prop, així al Cabanyal, així al Costaet. Y así, Juan, que no pares de fer coses, tío. Siempre estás fent... Bueno, ara és una estrena, però vamos, cada 2 per 3 tens algo, no? Ja tindré temps de parar, sí, fa molt poquet en Xàtiva, en el CCX, en el Centre Cultural de Xàtiva, estrenarem una obra que li diuen de Lei Francesc, que també és una obra curta i també comèdia, i també està el que està. Comèdies socials, en què una parella pues, té problemes i tal. Però tu no dorms o algo? Tu com fas per fer tantes obres? No, jo no dorm, no, i a més que no dorm tinc un peu ja ficat un llapis, una llapissera, i en la mà una altra, jo escric ja... A tope, ahí estàs a tope. Mare meva, quantes coses. Creativitat a tope, clar que sí. Qui dorm la viu. Claro que sí, home, claro que sí. ¿Dónde encontramos esta información? Digamos, si queremos buscar más información sobre las obras de teatro, ¿dónde las tienes publicadas? Sí, en la meva pàgina web és www.juan-benito.com i ahí està tot el que he fet, el que faré i tot el que està al voltant del que jo faig. Muy bien. Pues ja sabeu, què obra més perra, bueno, em passes el cartell que dus per ahí. Sí, de fet és per a vosaltres. Pues moltes gràcies. Una te regalet, gràcies. Una regalet. Per això, quin estrena de Que vida más perra va d'ací en el teatre, en el Ateneu Marítim, així en el carrer Reina 68, així al Costaet, el dia 1 de juliol a les 6:30 de la vesprada. Ja ho sabeu, i qui vulgui seguir a l'amic Juan Benito, pues que el busque per Facebook, i bueno, esta persona que és pareix que eres supercreatiu i no pares de fer coses, pues jo crec que n'hi ha que seguir-te, no?, per veure tot el que es maneja per ahí, perquè sí, de fet, aprofitant, vas a clavar així un poquet una cunya publicitària, i és que l'any que ve, si no passa res, en Venezuela estrenaré 2 obres de teatre que ja està aparaulat i ja està... En Venezuela? Sí, en Venezuela. Sí. En Venezuela en un principi, i si no passa res també estic en contacte en Cuba per a fer ahí també coses. O sea, que si no pasa res, el año que ven iré a Venezuela. Es muy bonito, viajar con el teatro está muy bien, bueno, con el arte, ¿no? Mover un poco, está bueno. Si necesites algú que t'acompanye, ho dius. O que te sostenga la maleta. Sí, no, tranquilo, yo ya pasé a ver así y os agarré a todos y os salen todos. Se la animen tú, claro que sí. Bueno, muchísimas gracias. Panorama Cultureta, Radio Malva 104.9 FM.